Joan Font, fundador, president, director general del Grup Bonpreu. En el cas dels empresaris catalans, aquest silenci més o menys generalitzat, a què respon? Els empresaris no hauríem de tenir por d'expressar la nostra visió de la societat com fan altres col·lectius. Si volem un país de qualitat, no podem tenir una administració pública ineficient. I els valors que tenim escrits ara, joc net, llarg termini, equip, no protagonismes personals, ja estan escrits de fa 20 i escaig d'anys. El lideratge hauria de ser la capacitat de portar un col·lectiu de gent més enllà del que ells mateixos es creuen capacitats de fer. Hi ha molt soroll a les xarxes i per tot arreu, i si els empresaris fem cas d'això, quan nosaltres tenim dades cada dia... Entenc, per tant, que de moment la intel·ligència artificial ha creat llocs de treball a bon preu. Que més important que les dades i que els diners i que no sé què, són els equips de les persones. Si volem un país de qualitat, necessitem bones empreses i bons directius i bons treballadors i gent implicada, esforç, inversió a llarg termini. Senyor Font, bon dia, moltes gràcies. Ja ens han fet les presentacions. Per tant, podrem anar de cara a barraca. Com està? Molt bé. Encantat i agraït de poder estar aquí. Ara, l'Eduard Prats explicava una cosa. Deia que la idea va estar molt clara del primer convidat, que havia de ser forçosament vostè. Però el que no ha explicat és que a l'equip hi havia moltíssima por, que era la por que digués que no. Perquè vostè s'ha prodigat en general molt poc al món dels mitjans de comunicació, el dels podcasts, el de les entrevistes en general. Per què el sentim tan poc? Bueno, primer de tot, jo crec que els empresaris ens sentim més còmodes fent empresa que no pas parlant en públic o amb auditoris qualificats i, per tant, ens reservem molt. Dit això, jo el que voldria dir és que segurament ens equivoquem amb això. Parlem poc i ens hauríem d'explicar tant internament com externament. Aquesta és una de les coses que repeteixo. Els empresaris no hauríem de tenir por d'expressar la nostra visió de la societat com fan altres col·lectius i explicar què ens sembla que anem bé i què ens sembla que no anem tan bé, per un cantó, i per altre cantó, internament, també ens expliquem poc. En les empreses ens sembla que quan s'ha dit una cosa una vegada ja s'ha dit prou i les coses s'han de repetir, hi ha, desgraciadament, molta rotació i, per tant, convé que els elements primordials internament també els diguem, que expliquem on anem, com hi anem, per què hi anem, amb qui hi anem. Fonamental, això. Deixa'm fer una prèvia. O tu em parles de tu o jo et parlaré de vostè. No, ens parlem de tu, home, ens parlem de tu. Ara deies que hi ha, en general, una tendència entre els empresaris de parlar poc, però hi ha empresaris i empresaris, perquè, per exemple, als Estats Units en tenim un, que es diu Elon Musk, que no calla ni sota l'aigua. En el cas dels empresaris catalans, aquest silenci més o menys generalitzat, a què respon? Respon a la manera de fer dels catalans, que són més aviat discrets? Segurament és una característica. En altres territoris la gent tendeix a exposar-se més, però jo crec que l'empresari català se sent còmode fent empresa i fent feina i treballant. I en altres territoris la gent explota més la vessant pública. Fixa que aquí a Catalunya no és freqüent que la gent... I després, per altra banda, perquè ens sentim, diguem-ne, perquè també som discrets a l'hora d'expressar el que pensem. No estem cridats per ningú i, per tant, hem de ser prudents en aquest sentit, també. Perquè és evident que les empreses fan país, però les empreses també fan política? Si entenguéssim fer política en un sentit molt primari, diria que no. Si entenguéssim fer política en el sentit de fer país, de llarg termini, jo crec que sí, clarament. Les empreses són qui genera riquesa en els països. I si volem tenir països de qualitat, rics, equilibrats i tal, necessitem bones empreses, inversió, pagar impostos, llocs de treball, etc. Si no hi ha riquesa i no es paguen impostos, difícilment tindrem un país de qualitat. Si volem diners per la universitat,
pels hospitals, per investigació, per infraestructures, algú ha de treballar i pagar impostos que després són redistribuïts cap a altres sectors. Però no ho deia tant en el sentit de contribuir a l'economia del país i d'aquesta manera contribuir al seu desenvolupament, que per descomptat, sinó perquè ara que parlaves d'altres territoris, hi ha altres territoris de l'Estat, com per exemple Madrid, en què sentim més els empresaris dels que els sentim a Catalunya, i no només els sentim, sinó que transmeten la sensació que incideixen en les polítiques públiques, que tenen poder de decisió. Aquí a Catalunya ho feu, però ho feu més discretament? Deixeu que vagin a la seva els polítics? O és que com que no som un estat no val la pena l'esforç d'anar a Barcelona? Home, jo crec que ens expliquem i hi parlem. Una altra cosa és el cas que facin. I els polítics han de decidir a qui fan més cas i a qui fan menys cas, naturalment. Aquesta és la seva feina. També diria que els empresaris són bastant escèptics respecte a la capacitat d'incidir en la política i també una mica escèptics en què la política de vegades faci el que tocaria fer i que se sap que toca fer. Per exemple? Per exemple, el cas de tenir una administració una mica més eficient que el que tenim. És a dir, que socialment és acceptat que tenim una administració lenta i ineficient. I quan parles amb els polítics, aquests, els d'abans, tothom et diu que és veritat, que tens raó, que és veritat, això és una situació. Però ganes de canviar això no n'hi ha gaires. Sigui pel cost polític o social, perquè de vegades costa prendre decisions que no agraden o que no agraden a tothom. Perquè quina decisió difícil t'imagines en l'àmbit de l'administració pública que podria no agradar a tothom? Home, jo crec que els diners que es destinen a l'administració pública es gestionessin més eficientment, jo crec que això seria una cosa compartida per tothom. Aquest país té moltes necessitats socials i de tot tipus i, per tant, els diners que es destinin a l'administració purament haurien de ser els mínims i que donessin el màxim resultat. I això és evident que no és així. Jo explico de vegades, nosaltres triguem 8 anys a obrir un supermercat. Ostres, vols dir que hem de trigar 8 anys? Vols dir que és una cosa que es podria fer en 6 mesos? Complint la llei, fent les coses bé, no? Però no som nosaltres, quan els sindicats es queixen del mateix. És a dir, qualsevol col·lectiu que hagi d'interlocutar amb l'administració sap que les coses hi ha molt lentes, molt llargues i tal. I si volem un país de qualitat, no podem tenir una administració pública ineficient. Ara parlaves dels terminis, no?, a l'hora d'obrir un supermercat, o ara, per exemple, hi ha al damunt de la taula la idea del president Illa de construir 50.000 habitatges públics i es parla que serà impossible fer-ho abans del 2030, precisament per això, perquè l'administració, fins i tot quan impulsa des de la mateixa administració pública iniciatives, doncs es troba amb dificultats importants. Hi ha un tòpic que diu que els Estats Units fabriquen, que la Xina copia i que Europa regula. Regulem massa? Segur. Jo no estic convençut. Regulem massa i regulem malament, segurament. Tot vol mida, segurament no hem d'anar... Però que Europa s'ha passat de... Europa i el nostre país, a Catalunya, quantitat i quantitat de normes i de protocols. Es podria fer el mateix amb molt menys, segur. I si algú s'apliqués i tingués voluntat... Vaja, hi ha acadèmics que ja han fet els treballs pertinents per com fer eficient l'administració de Catalunya. I estan tancats en un calaix perquè políticament això té un cost i la gent no està disposada a assumir. Però jo crec que, sincerament, aquest és un dels problemes greus que té aquest país a llarg termini. Si volem un país de qualitat, no podem tenir una administració tan ineficient. Quan vas decidir que volies ser empresari, segurament no et pensaves que hauries de superar tots els tràmits burocràtics que has hagut de superar al llarg de la teva vida, no? No. Perquè tu recordes el moment en què vas prendre la decisió de ser empresari? Em sembla que quan vaig néixer ja... Jo recordo una anècdota en aquest sentit. Quan tenia 8 o 9 anys vaig tenir un grip i vaig haver de quedar al llit. Llavors al vespre venia el pare i la mare a veure com estaves. I tu què vols ser quan sigui? Jo vull ser empresari. Cony, això de ser empresari és una cosa molt, doncs sí. O sigui, va ser fruit d'un episodi febril. Sí.
Devia ser una terra de naixement. Però, d'alguna manera, esclar, a casa teva també havies mamat l'empresa, no? Els teus pares eren paradistes, després tu poses en marxa els primers supermercats a bon preu a Torelló, a la teva vila... Manlleu. A Manlleu, Al primer Manlleu. Tu creus que, de la mateixa manera que tu vas mamar una cultura empresarial que en aquell moment, per descomptat, era molt diferent de l'actual, a casa teva els teus fills també l'han mamat, aquesta cultura empresarial? Jo crec que és una mica inevitable, no perquè discutim els fonaments i els objectius, però sí que surt de manera espontània, de manera natural, parlar dels problemes que veus o que estàs patint, ha passat això, ha passat allò. Surt de manera molt espontània i es parla. I és normal que... Jo diria que és normal que sigui així. En el cas d'un metge deu passar el mateix. Quan deuen dinar a casa, hosti, aquesta setmana he tingut... Bueno, no amb ànim d'imposar l'idea, sinó com a comentari entre família. I els diumenges dinant no hi ha un moment que dius, escolta'm, parlem del Barça, parlem de música, que és bastant melòmana, a més, no? I deixem d'estar a l'empresa una estoneta? Sí. Costa de vegades, però s'hauria de fer, sí, s'hauria de fer més. Perquè, esclar, el conflicte també és inherent a l'empresa. I tu ets el president, ets el director general del grup Bon Preu, tens persones que són de la teva màxima confiança, però que també són família teva treballant a l'empresa. Com es pot distingir quan parla el pare o el tiet o el que sigui de quan parla el director general? Jo crec que es diferencia bastant clarament. Primera, un ha de tenir assumit que una cosa és la família i l'altra és l'empresa i que els criteris i els valors que regeixen per una cosa no són exactament els altres. Però jo diria que això cada vegada està més clar, més assumit i es pot parlar amb més llibertat i amb més tranquil·litat des d'un paper i des de l'altre, que no són incompatibles. Però seria un mal pare qui posi amb un fill que no està en condicions o que no té les capacitats de dirigir una empresa perquè no ho faria bé ni pel fill ni per l'empresa. Volent-ho fer bé per tots, ho faria malament per tothom. L'empresa és una qüestió de capacitats, de mèrits, de voluntats i de formació. I si no es té, millor no posar-s'hi. Per tant, ara, Bon Preu, per descomptat, és un grup familiar, però si tu en un determinat moment no haguessis vist clar que hi havia un relleu familiar per a aquesta empresa, hauries buscat una altra sortida. Sí, clar. Nosaltres tenim molts directius que no són familiars. La immensa majoria de directius no són familiars. I és bo, hi ha de ser així, hi ha de ser així. Els millors en cada àmbit no seran familiars. Pot ser un, excepcionalment, que estigui molt format o molt preparat en un aspecte, però habitualment, diguem-ne, qui ha de portar TI és un enginyer, en fi, és amb una formació específica i qui ha de portar compres han de tenir uns perfils determinats i està... Per tant, és claríssim, em sembla que això és un tema bastant assumit, que l'empresa s'ha de professionalitzar tan de pressa com sigui possible. Jo recordo haver-te sentit explicar algun cop una anècdota que quan el teu pare va ser conscient que t'agradava el món de l'empresa i que ho tiraries endavant, va arribar un moment que et va dir, escolta'm, farem una cosa, crearem una mica un tallafocs, l'empresa és teva, però la teva mare i jo tindrem una casa, estarem tranquils, amb la botiga, etc. Tu hi ha hagut algun moment que t'has plantejat fer el mateix actualment amb la teva empresa? Ja està fet de temps, sí. Jo crec que el meu pare, quan jo tenia 20 anys, això va fer-ho d'una manera molt clara i molt definitiva. Escolta, tu sembla que tens capacitats i que t'agrada gestionar l'empresa, però no podem posar en risc el no gaire patrimoni familiar que tenien perquè un dia tu t'equivoquis. Per tant, per la teva mare i per mi i per la família hem de separar una cosa d'altra. Jo crec que va ser ben fet, tant de facilitar-me la gestió com de separar els patrimonis, certament. I t'ha fet mai por a dins de l'empresa que es creïn aquells típics recels, aquelles típiques enveges, allò que s'ha anomenat sempre a Catalunya, que és un país molt menestral, allò del fill de l'amo? Has tingut aquesta por en algun moment de crear aquests petits fantasmes? No massa, sincerament. Jo crec que quan les coses es fan i de veritat es viuen
pel mèrit i per l'esforç i per la tasca que es fa, això té poca, es dona poc, almenys en el nostre cas, diguem-ne. Cadascú ha de rendir pel lloc que té i si no rendeix pel lloc que té, doncs millor buscar-ne un altre que pugui desenvolupar-lo. Home, seria molt greu que hi haguessin càrrecs d'alt nivell en l'empresa que no estiguessin capacitats, siguin de la família o no siguin de la família, això no podria ser. Perquè tu creus que en una empresa familiar és més fàcil fomentar el sentiment de pertinença de tots els treballadors que no pas en una empresa d'aquestes que canvia de director general cada 4 anys o cada 5 o cada 6 perquè va en funció del criteri dels accionistes? Jo crec que no és que sigui més fàcil. El que sí és veritat és que si no canvien els objectius, les estratègies i la manera de fer les coses, és més fàcil que la gent sàpiga cap on s'ha d'anar, com s'hi ha d'anar, se sentin integrats, se sentin part i puguin participar i no hi hagi anades i tornades. Nosaltres en el nostre sector competim amb grans multinacionals i tal, i quan veiem que cada 3 o 4 o 5 anys canvien tota la direcció i canvien estratègies i objectius, ens sembla molt bé i volem que continuïn fent-ho així perquè és una manera de despistar el ciutadà que les empreses que tenim objectius i mirada llarga no hem de patir d'aquests canvis en l'estratègia a curt termini. Esclar, però no deu ser fàcil tampoc mantenir els valors a mesura que vas creixent. Ho dic perquè no és més difícil mantenir els valors de l'empresa, del projecte, amb 10.000 treballadors que amb 100? No. No? No. Doncs ja m'has fumut la teja i Andoi, ja està. Si tu defineixes bé que hi ha valors que tant és per 100 com per 10.000, nosaltres l'any 92 vam escriure, jo tenia 40 anys llavors, 41, vam escriure què havia de ser bon preu i com es havia de fer. I els valors que tenim escrits ara, joc net, llarg termini, equip, no protagonismes personals, ja estan escrits de fa 40 anys, de fa 30 i pico d'anys. I aquests són iguals. I cada vegada que entra una persona bon preu li diem els nostres valors són aquests. Equip, joc net, llarg termini, esforç, dedicació, pragmatisme. En l'empresa hem de ser pragmàtics. Això fa 40 anys i val ara. Però, per tant, aquí al final l'important també és el lideratge, no? Algú que tingui aquesta visió, una visió compartida amb moltes altres persones, però que sigui capaç de fixar un objectiu i d'alinear tots els estaments de l'empresa perquè caminin en aquesta direcció. Home, jo crec que és molt important. Jo crec que lideratge hauria de ser la capacitat de portar un col·lectiu de gent més enllà del que ells mateixos es creuen capacitats a fer. Per portar un col·lectiu de gent més enllà del que ells creuen que són capaços de fer, per tant, de fixar-se un objectiu ambiciós, s'ha de tenir una certa capacitat de mobilitzar les capacitats i les voluntats d'aquest col·lectiu, si no és així, malament. I no està una mica desprestigiat ara el lideratge? Home, jo crec que està erròniament desprestigiat. Jo crec que segurament si es volen fer coses d'una certa envergadura cal un cert lideratge i cal... Però el lideratge també s'ha d'entendre que hi pot haver lideratge distribuït, que es diu, En una empresa de 10.000 persones no hi pot haver un que lideri, hi han d'haver molts que liderin. El que és important és que cada un d'ells sàpiga motivar, engrescar i treure el millor de cada un del seu equip. I que això estigui alineat en els objectius finals i en l'ambició final, la noble ambició final que ha de tenir el col·lectiu, sigui una empresa, una universitat o el que sigui, o el clínic, és igual, o la Fira de Barcelona, és igual. Però si ens fixem que volem ser la millor fira d'Europa, doncs hi haurà diversos col·lectius a dintre d'aquesta organització que han de ser liderats, cada un d'ells, en l'objectiu final. Llavors, la capacitat de motivar, engrescar i treure el millor de cada un dels que participen de l'aventura, això és molt important. Aquesta és la feina de cadascun dels líders que hi ha dins de l'organització, però la feina del que hi ha per sobre de tots ells també és identificar els líders potencials. Sí, clar. Que això no sé si és fàcil. Bueno, jo crec que es veu relativament clar
hi ha gent que és molt bona tècnicament i no té tanta capacitat de dirigir, hi ha gent que és molt bona dirigint i potser no té tantes qualitats tècniques. El que s'ha de fer és veure quins són els millors en cada lloc i en cada moment i per cada circumstància. Però en l'empresa i en totes les organitzacions ser capaç de fixar objectius ambiciosos, un propòsit que sigui compartit i fer que tots els components pedalin en aquella direcció i estiguin disposats a donar el màxim del que cadascú vulgui donar, això és molt important, és condició sine qua non per aconseguir resultats. I ens falta formació en lideratge? Home, hi ha escoles de negocis i universitats que fan coses, però el que passa és que aquí també hi ha una part una mica instintiva. És a dir, hi ha gent que és més empàtica i hi ha gent que és menys empàtica i és difícil de vegades pots donar unes normes i tal, però hi ha gent que passa d'engrescar i de motivar i tal. De totes maneres, deixa'm afegir una cosa. Hi ha una condició imprescindible en el lideratge que és l'exemplaritat. Els líders estan al servei de les organitzacions i dels objectius. Ells estan al servei i la gent, el col·lectiu, ha de percebre que el que està al capdavant de tot no treballa per el seu lluïment, sinó que treballa per l'objectiu que ens hem fixat i que hem dit que era important. Fer empresa o fer universitat o fer el que vulguem. L'exemplaritat, les persones són més intel·ligents de vegades del que ens sembla o del que es diu. La gent percep si tu creus o no tu creus allò. Per tant, en l'exemplaritat és una condició imprescindible per al lideratge. Ara parlaves també de creure tu o no creure tu, parlaves de l'instint. Esclar, el líder també hi ha moments en què ha de prendre decisions en solitari. El despatx ha de decidir, faig això o no ho faig? Ara penso, per exemple, en la compra d'Intermarché, que va ser una operació de gran envergadura en un moment que, a més era advers econòmicament. Tu recordes el moment d'estar sol al despatx i dir ho hem de fer, em llenço a la piscina? Bueno, en un comitè de direcció conformat per 5 o 6 persones, totes d'alt nivell, totes compromeses, totes expertes, totes implicades al 100% en l'empresa, hi poden haver diferències d'opinió respecte a determinades decisions. És normal que hi siguin, i és normal, i deuen haver de ser. I, per tant, sí que és veritat que qui ha de prendre les decisions, segurament fa bé d'escoltar tothom dels que s'estimen el projecte i estan capacitats, i d'escoltar tothom, reflexionar bé, discutir-ho si convé, i pot arribar un moment que en un grup de 5 n'hi hagin 2 que diguin jo això no ho faria, ens arrisquem massa. I algú ha de dir si anem endavant o no anem endavant. Clar, i alguns estem per això, no? Alguns, diguem-ne, també se n'aprèn i alguns se senten més còmodes que altres a l'hora de prendre decisions d'aquestes, és veritat, però sí n'hi ha. I t'has trobat havent de prendre decisions en què tot el teu entorn et deia per aquí no, Joan, i tu decidit què és el que tocava? Tot diria que no. Jo m'he trobat més sovint en situacions que hi ha una persona que no acaba de veure clar. N'hi ha 2 persones que diuen, vols dir que no ens arrisquem massa amb això? Vols dir que és el moment? Vols dir que no hauríem de... Això sí, però que tot l'entorn, home, si tot l'entorn, que són intel·ligents, que estan compromesos, que s'estimen l'empresa, tot l'entorn et diu això no ho hem de fer-ho, o sigui, te'n vagis cap a casa i diguis, hosti, potser és veritat que no ho hem de fer-ho, no? Perquè segur que tenen raons objectives per pensar allò. Però, per tant, què pesa més, l'Excel o l'instint? No es pot posar què pesa més, Les vegades i la informació ha de ser-hi. El que passa és que de vegades no tens tota la informació a l'hora de prendre decisions. Que en tenim molta d'informació, tenim molta. Però no sempre tens tota la informació que voldries per prendre una decisió. I sí que és veritat que l'instint empresarial és un element molt important, encara que no ho sembli. És a dir, saber detectar on hi ha espai, on hi ha forat, on hi ha negoci i on no n'hi ha, això no és una cosa que s'aprengui a la universitat ni a les escoles. Es poden aprendre moltes coses, però hi ha d'haver alguna cosa que et digui, ostres, això no sortirà bé, millor que no ens hi posem. Després d'haver
treballat molt, analitzat molt, discutit molt, i pot haver un moment que diguis mira, no, o mira, sí. I no has tingut mai por de morir d'èxit? Perquè, esclar, vas començar amb un supermercat i avui Bonpreu és una de les empreses que factura més en aquest país, amb una quota de mercat que és la segona. Esclar, això implica un creixement sostingut al llarg de 50 anys que no sé si en algun moment has dit, hosti, potser que ho deixem córrer perquè se'ns anirà de les mans. No. Bueno, jo responc per lo que em demanen, No, perquè tenim molt bons equips, perquè... Que es preparin Juan Roig, Que es preparin Juan Roig, Perquè això no s'acaba. No, perquè... Primera, la pregunta es podria entendre de dues maneres. Responc a la primera. Si a cada àmbit de responsabilitat tens un bon gerent, un bon directiu, i saps que farà tot el que pugui per dirigir bé aquella part, i ho tens, i els resultats t'avalen, i avalen cada un d'ells, home, jo estic relativament tranquil dirigint Bonpreu, i tenim més de 200 botigues, molt dispers, un negoci molt dispers, ens hem ficat en moltes aventures, que sigui alimentació, que sigui carburants, que sigui... Però jo estic bastant tranquil perquè si a cada àmbit tens les persones i els equips convenients per fer el que hem de fer, per exemple, nosaltres ens hem ficat fa 2 o 3 anys a comercialitzar electricitat que no en teníem ni idea. Doncs jo estic bastant tranquil que tenim un equip de gent petit, 5 o 6 o 8 persones, però molt eficients, molt posats, i farem feina i acabarem d'aquí no gaire traient models de negoci en el camp elèctric que seran interessants pel consumidor, rendibles, i farem forat en els monopolis que hi ha ara. Perquè això, per qui ho entengui, que ja serà difícil, és a dir, com se t'acut a tu que tens un supermercat o 200 supermercats, dir, ara muntarem benzineres i ara muntarem una energètica. En quin moment se t'acut això? A veure, jo el de les benzineres jo hi vaig participar-hi en la decisió de dir ostres, podríem muntar benzineres i fer-ho bé també amb carburants. I hi vaig participar-hi i era un defensor, entre altres coses perquè a Europa ja veiem que es feia. L'empresa s'ha d'innovar, però el sentit comú i mirar què passa en altres llocs també va molt bé. El tema de carburants era un tema que... Però, en canvi, el negoci de l'electricitat, jo no vaig ser el promotor de dir hem d'entrar en el negoci de l'electricitat. Va ser l'equip directiu que va dir tenim 1.100.000 llars a Catalunya que ens fan confiança en alimentació i que ens fan confiança en carburants. I tot aquest 1.100.000 llars que cada setmana ens compren, tothom agafa electricitat. Per què no ens hi posem? Diu, hòstia, però si no tenim ni idea. Si això són monopolis. I al final em van convèncer. I jo crec que serà una bona decisió en el temps. De moment estem aprenent que vol dir perdre diners. I ja hem dit abans que les empreses estem per crear riquesa, no per destruir-la. Però en aquest negoci de l'electricitat portem un parell d'anys que estem invertint, que es diria, que és deixar-hi diners, però estic segur que serem capaços de construir un model que aquest 1.100.000 llars que ens fan confiança en altres àmbits també ens la podíem fer en aquesta, i ja ho estem fent, ja tenim 60.000 llars, clients, però s'ha d'aprendre de tot. Aquest és un negoci molt diferent del d'alimentació, no té res a veure, i molt diferent del dels carburants. Per tant, això vol dir que les iniciatives empresarials no necessàriament han de sortir del director general. Poden haver altres directius que diguin, ostres, ens estem perdent una part de la festa que podríem tenir. I diuen, però doncs ho hem de fer. Fer empresa és això, també. És que abans parlàvem de la por de morir d'èxit, però en tens de por al fracàs? Ara deies, invertir-hi vol dir perdre diners una sèrie d'anys. Tens por que això al final els números no surtin i que aquesta pota del grup Bonpreu s'hagi de tancar? Ho dic també perquè no sé si a Catalunya tenim gaire entrenada la por al fracàs. Sempre es diu allò que, escolta'm, a Silicon Valley tanquen 6 empreses i al final a la 7ª se'n surten i es fan multimilionaris.
Aquí no sé si tenim tan arrelada aquesta cultura. Segurament és un error que fem els catalans. O sigui, per aprendre t'has d'equivocar moltes vegades. Nosaltres ens hem equivocat. Si em deixes, t'explicaré 2 errors de bon preu. Però un actual i un altre de no fa gaire. Però créixer a tots els camps de la vida vol dir també prendre decisions no sempre encertes. I saber reconèixer que t'has equivocat i rectificar és molt important. I això és un aprenentatge. T'explico 2 errors. Breu, Un actual. 2 errors derivats del soroll, dels medis. I hem rebut. Amb raó. Els periodistes fa uns anys dèieu el negoci online és un negoci d'immediatesa. Es passa la comanda i al cap d'un quart s'ha de servir la comanda a casa del client. I això és vital i s'ha de fer immediat. I vam dir, hosti, aquests periodistes estan espavilats, ens diuen que s'ha de fer immediat. I què va fer Bon Preu? Va fer cas als periodistes. Van fer cas als periodistes. Això no s'ha de fer mai. Ja no ho farem mai més. Ho vam fer una vegada i ja no ho farem mai més. La qüestió és que vam comprar uns terrenys a Girona, a Mataró i a Reus, i vam situar, com que es havia de fer immediat la comanda, i els vam dir, bueno, això vol dir que hem de tenir magatzems propers a les ciutats on servim. No serviem des de Vic a Reus. Hem de comprar uns terrenys a Reus, a Girona i a Mataró, i no sé què. I vam posar un magatzem per servir online. Greu error. Al cap de 3 anys, tancat i fora. I ens vàrem adonar que el client el que volia no era immediatès, sinó el compliment de la comanda i del temps. El client, quan ens passa una comanda online, ens diu avui per demà o per demà passat. Màxim avui, aquesta tarda, per demà al dematí. I vull tota la comanda, perquè si em serveixes 3/4 de la comanda i jo he d'anar a comprar, ja no em serveix la comanda. Per tant, prioritzàvem. Nosaltres fent cas als periodistes i gent de mala reputació, vam dir, bueno, doncs hem de comprar terrenys i tal. Doncs, resultat, hem hagut de tancar els magatzems i reconvertir-los. Escolta'm, ja et faré un bísum. Et faré un bísum per compensar. Perquè es deia això, no? La immediatesa i Amèrica i la immediatesa ha de servir immediatament. Els clients nostres, el millor 100.000, ens diu, jo faig la comanda per demà passat, és aquesta, ja fresc, ja sec, vull que m'ho porteu tot, vull que sigueu a l'hora. Això és el que vol el client. Nosaltres vam fer cas del soroll, vam comprar això i ara hi tenim altres coses. Tenim una batxinera en un cas, ja ho hem arreglat. I ja no ens tornarà a passar, ja no farem mai més cas dels periodistes. No, però... Deixeu-me dir, em deixes dir un altre error? Sí, no, però només anava a dir que la lliçó d'això, però, és no fer cas del soroll, aïllar-se del soroll, no? Els missatges que s'estan dient ara no necessàriament són veritat. Hi ha molt soroll a les xarxes i per tot arreu. Hi ha, si em permets, molt poca credibilitat i es diuen moltes coses que no tenen cap fonament. I si els empresaris fem cas d'això, quan nosaltres tenim dades cada dia, cada setmana tenim dades del comportament dels clients, què funciona, què no funciona, no hem de fer cas ni els periodistes ni dels acadèmics, que de vegades amb bona fe fan discursos que estan... Ja heu rebut, també. Bueno, em deixes explicar el segon error. Sí, ara és el segon error, L'estem cometent ara, S'ha d'electrificar tot, cotxes elèctrics, tot, Em sembla que tenim 500 estacions de càrrega per a vehicles elèctrics. Bon Preu factura, aquest any haurà facturat 2.400 milions. En total, tots aquests carregadors elèctrics no facturen ni 10.000 euros. Ni 10.000 euros. La instal·lació d'això val alguns milions d'euros. Sí que és veritat que Europa ens obliga a posar-los. Però el soroll, en aquest cas, ens fa mal a tots. Perquè si ens subvencionen i no hi ha gent amb cotxes elèctrics carregant, hem fet un mal negoci tots plegats. Per tant, jo el que vull dir... I en canvi, nosaltres estem veient que les batxiners continuen facturant cada vegada iguals o més litres que l'any passat. Per tant, el parc automòbil, digui el que digui el soroll i els periodistes i els d'Europa. La realitat
és que la gent continua fent molts quilòmetres amb motors de combustió. Jo no sé com anirà el futur. La realitat actual és que sobre l'any passat nosaltres venem més litres i la facturació dels carregadors elèctrics també s'ha de dir que el qui té el cotxe elèctric habitualment carrega cada seva a la nit. Això seria un descart. Però vaja, hem fet unes inversions tots plegats brutals i que no estan rendint. Amb aquests dos errors també d'alguna manera estem parlant de la capacitat d'adaptació de l'empresa, perquè parles dels carregadors elèctrics, perquè en teoria havíem d'electrificar el parc d'automòbils del país, parlaves també de les comandes online, la irrupció de l'univers d'internet, ara hi ha noves transformacions tecnològiques, des de l'automatització dels caixers fins a la intel·ligència artificial. Hi ha moments en què correm el risc de voler córrer massa, això que deies ara, no? De dir, tenim tanta por de no adaptar-nos a temps als canvis que potser prenem decisions abans del que tocaria perquè no deixem que es consolidin. Bueno, a les empreses hem d'aprendre dels errors, a les empreses i les persones. Va bé aprendre dels errors. Per exemple, el tema d'intel·ligència artificial, que és un tema que està sobre la taula, molt important. Jo crec que això acabarà funcionant i funcionarà molt bé i aportarà increments de productivitat molt importants al sistema. Ara bé, les empreses podem arruïnar-nos a darrere de decisions d'intel·ligència artificial o de tecnologia o del que vulguem. I hem de tenir el cap a qüesto. I a hores d'ara encara no està tan clar per què servirà, a on serà útil, a on només serà focs d'artifici. Hem de fugir del soroll que dèiem abans i tocar de peus a terra. Llavors, per exemple, nosaltres treballem prop de 30.000 referències, més de 200 botigues. La previsió de les comandes ja està per intel·ligència artificial i la precisió és absoluta. Cada dia sabem què hem d'enviar a cada una de les botigues de cada una de les 30.000 referències, evitant les ruptures d'estoc a les botigues. Això només ho pot fer un sistema d'aquest tipus. No hi ha cervell humà, per bo que sigui, capaç de fer una comanda amb la precisió d'això. Deixa'm dir que això té a veure també amb el malbaratament alimentari, perquè si el sistema diu hem d'enviar tant formatge o tantes botifarres, tantes no sé què, no hem de tenir faltes, ruptures d'estoc en el punt de venda, però tampoc hem de llançar producte. Llançar no s'ha de fer. Llançar aliments és pecat. Per tant, ja ho tenim ara, però la intel·ligència artificial ens aportarà segur moltes tasques que ara es fan repetitives, molta gent les podrem deixar de fer perquè les farà el sistema. I les farà bé, segur. Però a l'empresa hem de tenir mesura amb quins elements i quan invertim en cada un dels moments. Nosaltres hem creat l'oficina d'intel·ligència artificial perquè els nostres experts, que els tenim, vagin dient i planificant què, com i quan. No ens hem de passar d'inversió, hem de fer coses que ens aportin valor de veritat, no ens hauríem d'equivocar, no podem malbaratar els diners, els necessitem per invertir, posant botigues i posant magatzems, no perquè desapareguin. Per tant, a l'empresa aquest tocar de peus a terra, estar oberts a la innovació i a les millores de productivitat, ens toca fer-ho. I hem de tenir les persones que proposin les decisions enraonades perquè en el futur aprofitem totes aquestes millores de competitivitat i continuem sent competitius en el mercat. Perquè si no ho fem nosaltres i ho fessin els competidors, perdríem passada. Parlaves d'una oficina d'intel·ligència artificial de bon preu. Entenc, per tant, que de moment la intel·ligència artificial ha creat llocs de treball a bon preu, no n'ha destruït. Sí. Jo crec que, voldria tranquil·litzar tothom, la intel·ligència artificial, els llocs de treball que destruirà són llocs de molt poc valor, de tasques molt repetitives, i per contra en crearà segurament menys, però de molt més qualificats. Això ja està passant, per exemple, amb l'automatització de les plataformes logístiques. Nosaltres a Balenyà cada vegada hi hem de mirar de tenir menys persones remenant caixes i més persones davant del PC i creant automatismes que faci que no haguem de preparar comandes físicament, sinó que la comanda es prepari automàticament per robots, automatismes, perquè és una feina que no aporta cap valor, aquesta. Per tant, aquesta
tant com sigui possible hem de procurar que no l'hagi de fer gent i que la facin les màquines. El que no hi ha cap màquina que deu poder anticipar és que de sobte ens posem a comprar paper de vàter com si no hi hagués demà, no? Això no hi ha hagut manera. Perquè quan de sobte arriba un fenomen com el de la pandèmia, que a més era un fenomen que entenc que tu uns 50 anys de trajectòria no havies viscut mai a la vida i potser ni tan sols t'havies imaginat. Com fas front a un repte d'aquestes característiques? Com et prepares davant d'una eventualitat que, a més, t'obliga a actuar ràpidament perquè ets un servei essencial i la gent ha de poder anar al supermercat o comprar menjar? Jo recordo perfectament una trucada, em sembla que era un divendres a la tarda, que ens van dir una xarcutera en un súper de Barcelona li han diagnosticat. Jo recordo que ens vam reunir, els directors, els 5, ens vam reunir aquella mateixa i vam dir, què fem? Tanquem la botiga? Li diem a aquesta noia que què hem de fer? S'ho ha encomanat l'altra gent? Jo recordo hores de què fem, com ho fem, enviem gent d'altres botigues a reforçar aquesta botiga. Jo crec que la capacitat de les empreses per enfrontar situacions imprevistes és fonamental, però n'hi ha hagut molt, no només és això, una guerra a Europa, ostres, a mi una guerra a Europa, jo no. La pujada de matèries primes que hi ha hagut, o sigui, hi ha situacions que dius, ostres, però com és possible que ens trobem aquestes coses? Bueno, doncs fer empresa i dirigir empresa també vol dir ser capaç de prendre les decisions encertades en moments crítics. Perquè té un manual de crisi bon preu. Tenim protocols, sí, tenim alguns protocols. Ara no sabria dir-te ben bé quins, però en tenim. Sí que tenim protocols per quan hi ha situacions imprevistes saber què hem de fer. Però per més protocols que fem, que en tenim, no preveurem tot. Hi ha coses que són imprevisibles. I la qualitat de la direcció es demostra quan les coses no són cantades. Quan tot està clar, no calen lideratges ni tal. Quan exerceixes de directiu i de lideratge i de tal, és quan les coses estan complicades. Hòstia, què fem aquí? I el moment més difícil en què has hagut d'exercir com a directiu és la pandèmia? Segurament. Més que la crisi financera? Sí. Nosaltres la crisi financera ens va afectar poquet. No ens va afectar més. Nosaltres no hem tingut mai problemes d'invertir en els projectes i d'aconseguir finançament pels projectes. No hem tingut massa problemes. Segurament una pandèmia és una cosa absolutament inesperada. No podies pensar mai de la vida que podia afectar tant com va afectar. I quan penses en el futur, què t'imagines? En el futur de què? A veure. De l'empresa. Per començar. Llavors, si vols, anem per parts. Em sembla que em fiquem llibres de cavalleria. Jo no ho recomanaria. Bueno, a veure. El futur són les dades, com es diu ara, per exemple. La gestió de les dades. És importantíssim gestionar les dades. És aquest el futur, també? En el món... Segur que serà molt important. La gran alimentació? Segur que serà molt important. Però serà molt més important tenir gent bona a les empreses, gent compromesa, formada, implicada, responsable. Segur que més important que les dades i que els diners i que no sé què són els equips de les persones. I el nivell d'implicació i el nivell de compartir projecte i de compartir manera de fer. Hem d'anar cap allà. Hem d'anar d'una manera determinada. S'han de fer les coses ben fetes, s'ha de respectar les persones, s'ha de fer d'una manera determinada. Jo en aquest sentit també voldria dir que jo estic relativament tranquil. En aquest país s'ha format molt bé, hi ha tècnics excel·lents, la gent ha voltat molt. Nosaltres tenim gent de la generació de 30-40 anys a l'empresa que estan molt qualificats per portar l'empresa en els propers anys, segur. I això que diu que costa trobar treballadors, no? Que sempre també se sent molt. Ja tenim un 8% d'atur, però costa molt trobar treballadors per les empreses. Amb això t'hi trobes? Aquesta és una altra cosa que el discurs social no està alineat amb la realitat, perquè les empreses, i aquí n'hi ha més d'una,
ens trobem cada setmana que no podem cobrir tots els llocs de treball que tenim. A Bonpreu, cada setmana, ens falten 40, 50, 30, 80 persones per cobrir els llocs de treball que tenim. I a què ho atribueixes? Per què falten treballadors? Doncs perquè alguna part de la gent que està a l'atur potser no els interessa treballar. I perquè hem fet discursos que no afavoreixen aquest discurs del deure de treballar, de contribuir, de portar el màxim que puguis, de pagar impostos, etc. Vols dir que ens hem centrat més en els drets que en els deures? Sí, Políticament, socialment o a tots els nivells? a tots nivells. I de què és responsabilitat, això? Dels periodistes? O dels acadèmics. No, és responsabilitat de tots, però jo crec que aquest és un error greu. O sigui, aquest país ha pujat per l'esforç de moltes generacions, de molta gent, que s'hi han posat a les 5 del matí, a les 6 del matí, i que han donat el màxim del que podien donar. I aquest país només pujarà amb això, no tenim altres coses, aquí no tenim mines de no sé què, només pujarà amb l'esforç de molta gent. I no és veritat que tothom, perquè hi ha gent molt bona i que tenim autèntiques primeres espases en el món empresarial, en els mons científics, en els mons mèdics, però hi ha centres de formació que ho fan molt bé, però la cultura en aquest sentit s'ha fet molt dèbil, no hi ha l'esperit i les ganes de donar el màxim del que un pot donar, un cert esperit de llarg termini, de sacrifici, d'esforç. Això s'ha perdut una mica. I per capgirar-ho, què podem fer-hi? Ostres, però m'estàs fent una entrevista que no és això el que havíem pactat. Però és que trobo que la reflexió és tan interessant que dic, escolta'm, aprofundim-hi. Jo entenc una mica d'empresa, però no entenc de... La gent encara no té ni gana, vull dir que... No sé, jo diria que tocaria més als lideratges polítics i socials parlar d'aquestes coses. Els empresaris també segurament hi tenim el nostre paper. Nosaltres hauríem d'explicar-nos més com veiem les coses, abans ho deien. Però jo n'estic convençut, no tindrem un gran país si no hi ha bones empreses, bons directius, bons treballadors, si cadascú no fa el màxim en tots els camps, jugant a futbol, fent recerca, dirigint empreses, en tots els camps. Si volem un país de qualitat, necessitem que la gent aporti el màxim del que ell pugui. Has estat còmode? Sí. Això de les entrevistes, què ara? Malament. Malament, no. No li has agafat el gustet? No, em tornaré al despatx, que és a veure botigues. Amb quin missatge t'agradaria que es quedés la gent que ens acompanya avui i la que està escoltant ara mateix aquest podcast? Home, jo que voldria donar... serien potser dues coses. Una, ja l'he dit, jo crec que si volem un país de qualitat necessitem bones empreses i bons directius, i bons treballadors, i gent implicada, esforç, inversió a llarg termini. I, home, a mi m'agradaria que socialment el paper de les empreses fos una mica més el que toca i no el que en aquests moments s'imposa. Després l'altre missatge una mica respecte amb el tema de l'UBIC també, home, la formació és molt important, si volem, com a persones, com a famílies, com a empreses i com a país. Necessitem centres de formació excel·lents, necessitem que la gent s'hi posi, que la gent explori al màxim les seves possibilitats intel·lectuals, necessitem que hi hagi centres de formació d'alt nivell a tots els camps i, per tant, en la vida de les persones hi ha etapes per tot. Hi ha l'etapa de formació, doncs és bo que quan els nanos es formen hi posin el màxim interès, aprenguin al màxim i puguin aportar al màxim a la societat. Quedaria tranquil amb aquestes dues coses. Fantàstic, doncs. Joan Font, fundador, president, director general del grup Bonpreu, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta primera edició del podcast Growth. Un bon aplaudiment, sisplau.
Vinga.